el llibre es titula Alfabet per adults, perquè i el pròleg ho explico, però sí, ho explicaré més breument. Quan jo era petit, tenia 5 anys, el meu pare i jo, naturalment, vivíem al carrer de la Rosa, al Palau Capmany, amb el meu iaio a fundar la farmàcia de Lles, i allí estava el meu pare, el meu iaio encara que dia, i jo als 75 anys, l'any 36, anava al col·legi de les monges de la Consolació, que estava al carrer de la Rosa, que jo tot ho tenia a la casa. I recordo aquestes coses de l'infància que es queden clavades, que passaven, no deixa de passar llibres, passaven un llibre, que no recordo com es deia, però que a la primera plana hi havia, estava l'alfabet, l'abecedari, cada lletra amb un dibuixet. I me'n recordo, i no us enganyo, abanico, barraca, cascada, xinela, damajuana, farol, gallo, bongo, indio, quiosco, león, llavero, però cada paraula amb el seu nom i el seu dibuixet. Doncs bé, aquest alfabet per a infants em va dur a titular el llibre Alfabet per a adults, justificant així, perquè en definitiva tot això són articles que vaig publicar durant 10 o 12 anys al diari Avui a raó d'un article per mes, que no dic el llibre, potser no podria tirar tant, i després de fer una tria doncs que em semblaven més decents, més interessants, i vaig fer de llarg número d'articles, vaig reduir-los al que és avui el llibre, que realment penso que potser estan ben triats, els que més no el meu gust.